Una vegada un home va anar a visitar un mestre zen per preguntar-li com podia lliurar-se del sofriment. El mestre zen va respondre: accepta el plaer i accepta el dolor. No, mi favor. Empieza cosa fácil, cosa difícil para tirar. No vull prendre res, de veritat. No vull cap cafè ni cap tallat, de veritat. No vull prendre res. Vull que torni la meva mare, vull tornar al Romea, vull assajar, vull que passi l'estrena i ja està. I aquesta és la nostra joia de la corona, Barcelona als teus peus. Escolta. ¿Sabes que me está sentando bien? Es muy hermosa la esquena. Cazadora fea. ¡No! Mucho fea. ¿Llevas de un Oliveri? Feliç aniversari! Gràcies, mama, gràcies. Salud. Salud. Sí. Truco per dir-te que estic molt contenta i molt orgullosa que siguis la meva filla i que vull que siguis feliç, Eva. Que lluitis i que no tinguis por, encara que et faci mal. Viure fa mal, però no has de tenir por. Has d'acceptar que la vida és